Què millor que el Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona per commemorar el 30è aniversari d'una instal·lació com el Velòdrom Municipal d'Horta. Els millors ciclistes en pista s'han donat cita en una nova edició que aquest any té una connotació ben especial. Atenció, final directe dels juniors. Final. Atenció, atenció, els últims metres. Commemorar un 30 aniversari d'una instal·lació amb l'esport que ens agrada, l'esport que practiquem, pues podríem dir que si ho fas coincidir amb una competició d'aquest nivell, amb els corredors d'estrangers que han vingut, amb el nivell que ha assolit, pues podríem dir que és el màxim, no? Realment és una satisfacció. La competició ha reunit un total de 60 ciclistes de 15 equips diferents i amb nacionalitats d'arreu del món. Vinga, 115 voltes! Juniors, homes i dones han competit en diverses modalitats, algunes de les quals, com la puntuació o el keirin, són d'allò més espectaculars. Tots els ciclistes han coincidit que competir a Barcelona és quelcom excepcional. Home, sí, perquè és casa, és el velòdrom en el que entrenes, és el dia que tens la família a les grades, no? I la gent animant. I sí, a mi em fa molta il·lusió córrer a casa. Hi ha que estar en esta cursa, ja que està molt ben organitzada, i és un plaer sempre vindre. L'any passat ja vam acudir també aquí a Barcelona i vam poder guanyar també. La d'enguany, a més, ha estat la segona edició del Memorial Miquel Poblet i ha suposat la cloenda perfecta a un any ple d'activitats en record del millor ciclista català de la història. Un trofeu on, a banda de l'esperit competitiu, hi destaca l'esportivitat.